I l'agafa per eixugar-se la suor i diu, vamos otra vez. Tenen una agenda molt ocupada que si us és complicat separar-la de la vostra vida personal. Jo crec que en aquesta professió és una professió que marca la vida, vull dir, i sobretot el teatre. Jo de fet, deixo de fer teatre precisament per això, perquè és incompatible amb una vida més familiar i de més. I tu quan fas teatre, el teatre és la teva vida. A mi també em passava això, com cantava, veia els meus fills també molt poc i es fa molt feixuc. Ara ja són grans, però ara sí, ara intento incloure la meva dona en tot el que puc. Em fa mandra viatjar sol, anar a un lloc sol, m'haig d'anar a un lloc a fer una conferència, a fer un curs, a fer unes classes. Ostres, jo procuro sempre que vingui algú amb mi. No per res, perquè quan vas als llocs hi ha molta gent i tu passes molt bé. Però és això, que és allò, aquella soledat compartida moltes vegades, no? I jo crec que aquesta professió té molt d'això. Jo tinc una filla també i jo vaig tenir la nena, vaig fer espam a l'autoembarassada fins als 5 mesos, vaig tenir la nena i als 5 mesos ja estava fent Chicago de gira. Vull dir, i la meva nena ha crescut d'aquí a allà, em vaig separar, estic sola. És esgotador, estic esgotada, m'agrada moltíssim, però la balança és com de dir... I us ha fet arribar a replantejar coses? I tant! Jo tinc la tovallola allà guardadeta que a vegades dic, l'agafo per tirar-la o no tirar-la, saps? I l'agafa per eixugar-se la suor i diu, vamos otra vez.